Alarma, evidentment, a les Terres de l'Ebre. Per això, aquest vespre, fa una estona, conversàvem amb el delegat de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, el senyor Xavier Pallarès, i el primer que li plantejàvem era, realment hi ha alarma, es pot dir que hi ha alarma a les Terres de l'Ebre, i hem conversat sobre més aspectes d'aquest problema, que hi ha ara mateix en aquest territori de Catalunya, i ens contestava tot això. Podem dir que hem d'intentar, entre tots els que estem al govern, tenim responsabilitats d'intentar calmar a la gent, però també és cert que la gent està vivint i patint uns moments d'angoixa i, per tant, per això fem aquesta reunió que hem tingut avui aquí al municipi d'Alcanar i tantes accions que intentarem fer a partir de les properes hores per intentar esbrinar què és el que ha passat, de quina manera ha passat, precisament perquè no torni a passar una situació en la que ens hem trobat. Bé, els alcaldes bàsicament el que volen és informació, una informació que fins a la data d'avui no hem tingut ni per part de l'empresa ni per part del govern central. És lamentable que en els temps que vivim, en els quals és molt fàcil de tindre reunions, tindre informació, tindre trucades, tindre reunions, que en aquest tema doncs nosaltres ens hem cansat per activa i per passiva, tindre tota la informació en altres a través dels nostres geòlegs, a través de la gent de geologia, vam veure de que el que va succeir el dia 24 molt normal no era. El dia 26, quan es va paralitzar l'activitat, es va demanar per part del govern central que es paralitzés l'activitat, en principi es tenia que paralitzar aquesta activitat, i jo, si vol que li diga la veritat, a hores d'ara encara dubto de que l'activitat se paralitzés al 100%, bàsicament perquè el dia 29, el dia 30, van hi haver dos moviments sísmics d'una altra magnitud i per accions diferents a les que havíem succeït el dia 24, i bàsicament pel que m'ha dit l'alcalde d'Alcanar i la gent d'aquí d'Alcanar, que avui he estat amb ells, de que no veuen de que s'hagués paralitzat al 100% l'activitat. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo no diria que estem preocupats, sinó jo diria que estem una miqueta emprenyats i tot. Delegat, està dient que el Ministeri no diu la veritat? Estic dient de que o bé no s'ha complit per part de l'empresa el que el Ministeri els hi va demanar, estic dient de que demanem a l'empresa d'una vegada per totes, perquè fa tres dies que estem reclamant exactament el mateix, estem demanant que ens passin des del dia 24 al dia 30, que ens diguin tot el que va fer, tots els treballs que ha fet aquesta empresa des del 24 al 30 per poder contrastar les dades que tenen els nostres geòlegs en les dades que té l'Institut de Geologia a nivell de Madrid i per saber exactament si la causa-efecte, que sembla ser que això ja està claríssim, que hi ha una causa-efecte, però poder contrastar aquestes dades que nosaltres tenim, els nostres geòlegs, precisament en els moviments o els treballs que va fer aquesta empresa amb aquests pous. Per tant, el que demanem és serietat i una cosa tan bàsica com podem demanar en el temps que vivim. Simplement el que demanem és informació. I si no rebem informació per via del diàleg, com estem fent ara aquí a través dels mitjans de comunicació o en converses que han pogut tenir en la pròpia empresa, en el propi ministeri, ho demanarem per altres vies i suposo que la gent ja mos entenc què vol dir demanar per altres vies. Vostè és delegat a les Terres de l'Ebre, delegat de la Generalitat a les Terres de l'Ebre. No sé si coneix unes declaracions que ha fet avui l'alcalde de Tarragona, Josep Félix Ballesteros, a TV3, parlant d'uns perills tenint en compte que hi ha una central nuclear. Ara escoltarem Josep Félix Ballesteros i em comenta què en pensa d'aquestes declaracions. Jo no vull ser alarmista, però entre l'Ebre, el Sénia i el Penedès hi ha una central nuclear, que és la de Vandellós. Segur que deu tenir totes les condicions perquè no hi hagi aldarulls i perquè no hi hagi problemes, però és per pensar-s'ho. Jo, en fi, estic preocupat, comparteixo la preocupació dels alcaldes de l'Ebre i crec que el que s'ha de fer és suspendre la llicència, suspendre-la de manera indefinida i analitzar en profunditat què és el que està passant. Delegat, què en pensa d'aquestes declaracions de Josep Félix Ballesteros? Bé, jo el que em veig és que, evidentment, l'alcalde de Tarragona, com a alcalde del seu municipi, un alcalde referent al que és tota la demarcació, té aquesta preocupació. Jo el que diria que nosaltres avui he parlat amb els responsables de la nuclear, també he parlat amb el delegat de Tarragona, el senyor Quim Nin,
i bé, les nuclears tenen també tots els seus protocols, tenen també tota la seva activació, sobretot en temes sísmics, i per tant el que diríem és que estem molt lluny, però molt lluny, infinitament a lluny de tindre aquesta temor, que evidentment no hi és. La nuclear està fent una... Al moment que es van construir tenen també tots els seus protocols i evidentment estem, jo diria, a una distància molt gran de tindre aquesta preocupació, sobretot per l'afectació a les centrals nuclears. Per tant, tranquil·litat en quant al tema de la població per en aquesta situació, perquè estic completament segur, pel que em diuen tècnicament la gent a la qual jo he tingut accés i tots els alcaldes als quals hem assistit ara a aquesta reunió fa un parell d'hores aquí al municipi d'Alcanar, de que no hem de tindre cap mena de temor sobre aquest tema. Senyor Pallarès, una última pregunta. A banda d'aquesta crisi sísmica, que és com s'ha batejat als mitjans de comunicació, tenen informació de contaminació al mar o alguna cosa? No, aquí també és cert que este matí l'alcalde, l'Alfons Montserrat, ens ha passat també unes fotos d'una mena de taques que hi havia a l'aigua, i ara mirarem a través de Protecció Civil, això s'ha quedat al director general de Protecció Civil, i intentarem les properes hores esbrinar i averiguar si és degut al tema del projecte Castor o no. Per tant, bueno, en principi no tenim per què patir d'altres conseqüències o d'altres temes, sinó únicament el que ens preocupa i ocupa, que és la posa en marxa d'aquest pla sismicat, que únicament és en totalment prealerta, que vol dir poder coordinar-nos tots, estar activats a tota hora, fins que aquest episodi finalment pugui acabar. Per tant, el que demanem és tranquil·litat. Aquest pla s'ha posat en marxa bàsicament per poder tindre una coordinació entre tots els agents que podem tindre informació i en qualsevol moment puguem activar en minuts, i per tant fer este seguiment d'aquesta situació, que no la voldria ningú, però el que sí que demanem és esta tranquil·litat a la població. Entenem l'angoixa que està patint la població, perquè evidentment molt normal al segle XXI que es faci una inversió o una infraestructura i la conseqüència sigui que hi hagi terratrèmols. Això normal no ho és, almenys a casa meva molt normal no ho és. I tot i que la Generalitat no en tenim la responsabilitat, en aquest cas perquè no està feta al nostre territori català, sí que tenim l'obligació d'informar a la gent, preocupar-nos per la nostra gent, i és el que avui estem fent, és el que avui hem fet i el que farem les properes hores per intentar exigir tota mena de responsabilitat a qui tingui aquesta responsabilitat. Delegat Xavier Pallarès, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Molt bona nit.